Mireu, nosaltres som una empresa, primer que tot, d'aquí de Lleida, del sector de la construcció. Aleshores, a veure si va això. Sí? La nostra activitat principal és sobretot la construcció i l'obra civil. Entre els serveis especialitzats que oferim, doncs destaquem els enderrocs, el que és les urbanitzacions i obres hidràuliques, sanejament, jardineria, excavacions, manteniment d'edificis, gestió de transport de residus de la construcció i també transports d'àrids i materials de la construcció. Ja veieu que pel nombre de treballadors que som i per la xifra de negoci anual, som una empresa doncs, petita, però no per això no podem ser doncs, aliens doncs, a la societat. Nosaltres som una empresa que estem dintre d'una comunitat i per això som responsables i doncs, duem una gestió de la responsabilitat social. La nostra gestió de responsabilitat social passa per la integració dels aspectes econòmics, ambientals i socials. Una estratègia empresarial i per desenvolupar a través d'un sistema integrat de gestió, doncs, un sistema de gestió integrat de qualitat, medi ambient i riscos laborals, basats en el compliment de les normes UNEN ISO, doncs, la 9001, la 14001 i la 18001. Els nostres compromisos són sobretot amb això, amb la qualitat, el medi ambient, els riscos laborals, la comunitat, les persones que empleem, els nostres subcontractats i tot l'entorn. Bé, i anem a passar, no? Doncs anem a parlar una mica de l'àmbit econòmic, no? L'àmbit econòmic. Disposem doncs d'això, no? D'aquesta política de qualitat, medi ambient i riscos. Disposem també d'un pla estratègic que el vam redactar l'any 2014 per 4 anys i doncs on definíem, no? La nostra missió, visió i valors com a empresa. Llavors també vam, a partir de l'any 2008 hi va haver un canvi, no? Vam participar en un programa de RCPIME que organitzava la Generalitat de Catalunya i a partir d'aleshores doncs, vam començar a redactar doncs, memòries de sostenibilitat. Enguany, el 2000, enguany, estem redactant la nostra novena memòria de sostenibilitat. Això ens ajuda a veure el que hem fet, no? L'any anterior, l'exercici anterior, i poder doncs, establir i definir objectius vers l'any següent. Bé, passem també a l'àmbit ambiental. Sobretot portem un control dels consums d'aigua, energia i gestió de residus a les nostres instal·lacions i a les obres on anem a treballar. Per poder establir objectius anuals dins dels nostres processos de millora contínua. Disposem també d'un manual de bones pràctiques ambientals i que informen sobre la nostra gestió de l'aigua, del paper, el carburant, l'energia elèctrica i els residus. Tenim també un procediment de control intern de les nostres obres a través d'un programa de punts d'inspecció, que són els PPIs, i també, doncs, bé, com veieu, doncs, tenim molt clar, no?, quins són els nostres consums d'aigua, de llum i de residus. Hem també, bé, destacar també que l'any 2015 ens vam adherir als acords voluntaris que promou l'Oficina del Canvi Climàtic del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya amb l'objectiu de reduir tot el que és les emissions de gasos amb efecte hivernacle dels compromisos, la voluntarietat i el rigor i la transparència. Quant a l'àmbit social, que és doncs, el que més interessa, que és el que fem, disposem d'un pla d'igualtat, el primer el vam redactar l'any 2012, després l'any 2014 ens van donar una subvenció el govern central i vam redactar doncs, el pla d'igualtat del 14 al 2017 i actualment estem redactant un pla d'igualtat de cara als propers 4 anys.
Disposem també d'un pla de formació en el qual comptabilitzem les hores de formació de tots els nostres empleats per fer seguiment del seu desenvolupament professional. Tenim elaborat un mapa dels nostres grups d'interès on identifiquem els canals preferents per comunicar-nos-hi i els temes d'interès de cada un d'ells. Avaluem també la formació rebuda pel personal i també destacar que tenim un codi d'ètica que el vam redactar l'any 2018 i que l'anem revisant anualment. També realitzem enquestes de clima laboral tant del client intern com extern. Entenem client intern el propi empleat de l'empresa i l'extern el client extern. Llavors aquí també hi ha unes dades que tampoc cal. Ha passat? Tinc problemes. A veure. Ara. També avaluem d'això. A partir de l'any 2016 vam començar a implantar el canvi de gestió o la gestió del canvi a l'empresa mitjançant els valors i el coaching tant individual com d'equips i organitzacional. També fomentem o intentem fomentar el lideratge de cadascuna de les persones que hi ha a l'empresa perquè creiem que és molt important perquè aquesta empresa arribi amb un grau d'excel·lència. Facilitem la promoció interna a les feines més qualificades dels empleats, contribuint també amb la comunitat, amb tot això, tot el que podem, associacions esportives, Institut de Recerca Biomèdica, fundacions i amb les festes majors dels barris i altres accions. També últimament estem col·laborant fa 2 anys ja amb el que és el Banc de Sang i Teixits. I bé, ja no m'allargo més. Ja està, estaria tot. I ara? Sí, sí.